Ahir de matinada, a les 6 de la matinada, tornant de festa, anàvem pel carrer Nou de la Rambla, davant de la comissaria dels Mossos d'Esquadra de Ciutat Vella, de l'ABP de Ciutat Vella, i vam veure un mosso a la porta que estava increpant un ciutadà, però ho estava fent de males maneres. Llavors doncs, vam decidir doncs, quedar-nos un moment mirant perquè hi hagués la percepció que hi havia gent mirant i que no es podien passar. No? La reacció del mosso d'esquadra, d'un dels dos mossos d'esquadra que hi havia, va ser venir, creuar el carrer, jo estava a l'altra banda del carrer, creuar el carrer, venir cap a mi i dir-me «Què estàs mirando? Vete!» I bueno, jo vaig marxar, em vaig girar i quan estava marxant doncs, vaig notar que m'agafaven i m'aixecaven del terra i em van portar 50 metres fins a la comissaria, van entrar a la comissaria, em van entrar en una sala de detenció, em van tirar contra la paret, jo em vaig posar així contra la paret, em van treure tot el que duia a les butxaques i després doncs, a un altre company que també anava allà doncs el van posar a la mateixa sala de detenció. Van venir uns policies que no duien la TIP, els hi vam dir que si ens podien donar, si us plau, les TIPs i la resposta d'un dels policies va ser donar-me una bufetada. Vaig entomar la bufetada i vam seguir intentant d'escalar la situació, donar-nos suport mutu i parlar d'altres coses que no fossin la policia per tranquil·litzar-nos, fins que ens van informar que ens havien posat una denúncia i que ja ens deixarien marxar i quan ens donaven doncs, els DNIs jo vaig voler mirar aquí on estava el mosso que m'havia pagat per demanar-li la TIP per poder posar la corresponent denúncia per agressions i la resposta immediata, pràcticament a l'instant, va ser que el mateix mosso que m'havia detingut em va agafar, em va tirar per tot el passillo, em va tirar al terra de la sala d'entrada i allà al terra de la sala d'entrada se'm va tirar a sobre, després d'ell van venir més i més mossos, em van tirar a sobre, evidentment jo no ponia resistència, hagués estat absolutament absurd, jo senzillament intentava fer veure que ja està, que em posessin les manilles i que em deixessin, però ells doncs, un no sé si em va posar la bota o una cama o algú al cap, un altre em va tapar el nas, un altre m'apretava aquí que encara em fa mal aquí, i els altres doncs m'apretaven a tot el cos i encara em fa mal aquí a l'esquena, no? Ja m'havien posat les manilles i seguien allà matxacant-me, i després em van agafar i amb les manilles posades em van tornar a posar a la sala de detenció on m'havien posat i allà em van tornar a tirar al terra i em van tornar a donar cops al terra. Després de dir, sisplau, deixeu-me, ja m'heu emmanillat i ja està, allà sí que vaig plorar i li vaig dir, no ploro del dolor que m'heu fet, ploro perquè tu ets un tio que du l'escut de la Generalitat aquí i que en teoria has de representar una policia democràtica i m'estàs aquí maltractant sense cap mena d'escrúpol, no? I bueno, llavors em vaig quedar allà detingut fins que vaig demanar que em fessin una revisió mèdica, em van portar el cap i al cap doncs, em van fer un parte de lesions que confirma doncs, que tenia rascades i que tenia cops i del cap doncs, m'han portat cap aquí. He intentat evitar les provocacions però sí que els he fet notar quan considerava que feien una cosa que no era correcta i llavors els he demanat, per exemple, que em parlessin en català perquè sóc ciutadà de Catalunya i l'Estatut diu que les administracions públiques de Catalunya han d'atendre els ciutadans amb qualsevol de les dues llengües cooficials. Jo te hablo en lo que me da la gana i ara vas a coger una colchoneta i una manta en espanyol i quan anava cap a la cel·la m'ha dit «Y viva España para que te vayas enterando». Això són comentaris bueno, curiosos que han anat dient. No? I bueno, i aquí doncs paciència, diguéssim. Posaré denúncia per l'agressió, evidentment, una agressió absolutament injustificada, absolutament covard contra una persona indefensa i contra una persona que no té ànim de ser violent ni va exercir la violència en cap moment. Posaré denúncia per aquesta agressió. Suposo que dic que espero que el Departament d'Interior expedienti els policies, els suspengui de sou i càrrec mentre dura l'expedient, és fer un brindis al sol perquè no ho farà, segurament, però vamos, si ho fa, fantàstic. I miraré què s'ha dit de mi des del gabinet de premsa dels Mossos d'Esquadra, perquè si s'han dit inexactituds, també haurà de considerar que se m'està difamant des del gabinet de premsa dels Mossos d'Esquadra, però bueno, primer he de veure què s'ha dit de mi des del gabinet. S'han trobat amb la casualitat que han detingut i han apallissat un periodista, però jo crec que el realment inquietant és que podia haver estat jo, però podia haver estat qualsevol altre que s'hagués quedat allà mirant, i per tant s'han trobat amb la mala sort i amb la casualitat que era un periodista, però el realment inquietant és que si m'han apallissat a mi a la comissaria de Nou de la Rambla poden haver apallissat qualsevol altra persona que hagi estat allà retinguda i això
és inquietant. Algú positiu, diguéssim, un cop has passat pels calabossos de les Corts, és com a periodista l'experiència de poder veure un lloc que sempre havies tingut ganes de visitar i que no havies pogut visitar mai. He pogut veure els calabossos de les Corts, ha sigut una experiència en aquest sentit sí que molt interessant com a periodista, i he pogut contrastar que l'informe del síndic com a autoritat catalana de prevenció de la tortura, que visita regularment els centres de detenció de Catalunya, doncs es queda curt pel que fa a les condicions que hi ha en aquells calabossos. Són uns calabossos absolutament indignes d'una policia moderna i com cal. Ja quan m'han portat el cotxe tenia taques de sang, m'han portat a la part de darrere del cotxe que estava tot ple tacat de sang, tenia inclús una colilla de porro al terra, és a dir, no sé des de quan no s'havia rentat aquell cotxe, els calabossos estaven bruts, feien pudor, no s'estira de les cadenes, per tant, fa olor a pixum, fa olor a peus, fa olor a gent, és absolutament desagradable, absolutament sinistre i absolutament tènebre als calabossos de la comissaria de les Corts.